Hola, ja ho diuen, mai hi ha dos hiverns seguits igual. I és que l'any passat va ser francament dolentot. No van tenir ni una entrada d'aire fred seriosa. Van tenir poca neu, moltes inversions tèrmiques, molt anticicló. Doncs bé, es presenta una temporada força diferent, força dinàmica. I això ja, d'entrada, és una molt bona notícia. Va, anem a fer les tendències, que no prediccions, tendències pels propers mesos. Per tant, no ens ho agafem al peu de la lletra. Primer, però, per fer una miqueta de salivera, doncs aquesta imatge de la Molina de les setmanes passades, relativament recent, de les primeres nevades que ja van caure. 5 nevades van caure al mes d'octubre, fet que no és massa habitual. Va, anem a veure les tendències. Primer, mes de desembre. Sembla que alguns dies es podrien col·locar pertorbacions borrasques en aquesta zona. Si això és veritat, si efectivament es compleixen aquestes tendències, tindrem alguns dies amb flux humit de llevant, la qual cosa que amb l'aire fred de les capes altes podria provocar nevades a moltes zones del Pirineu, preferentment Pirineu Central, Pirineu Oriental i també a la comarca de la Cerdanya. Així ho simbolitzem, doncs, en el que podrem veure que les temperatures en conjunt no es preveuen grans fredurades, pot fer alguns dies de molt de fred, però la mitjana estarà una miqueta per sobre i la neu podria afectar de presència diverses jornades, està bé, amb vent de llevant. Per tant, bon inici de temporada podríem tenir, tot i que ja sabem que desembre no és el més típic de les grans nevades, és sempre a partir de les festes de Nadal. Anem a veure el mes de gener. Doncs bé, al gener l'anticicló es podria aproximar, unint-se amb un altre de Itàlia. Això faria que tinguéssim alguns dies d'anticicló, seria potser el mes més monòton. Tot i així, es poden separar alguns dies i tenir entrada d'alguns fronts actius. Per tant, tampoc no és tan mala notícia, podríem dir. De fet, per la comarca de la Cerdanya i concretament per la Molina, preveiem unes temperatures en conjunt una miqueta per sobre del normal, tot i que pot haver alguna entrada freda que sigui beneficiosa, pot entrar algun front, que només que caigui una bona nevada ja doncs va perfecte, però això sí, amb la presència de l'anticicló no massa lluny. I febrer, la tendència pel mes de febrer és de molt dinamisme. Això és el que diuen les tendències. Efectivament, l'anticicló voldria retirar-se i podríem tenir entrades d'aire fred acompanyada de pertorbacions. Per tant, possibilitat de més neu i d'ambient força fred, potser fins i tot amb tramuntanades. Així ho simbolitzem per la Molina, nevades amb el pas de fronts, que podrien ser actius, vents del nord, nord-oest i ambient fred, la mitjana. Això no vol dir que hi ha uns dies doncs, de bonança. Resumint, ja podem veure un hivern dinàmic amb canvis que se'ns fa difícil poder concretar, però que almenys hi ha bones notícies respecte a l'hivern anterior. Acabem amb aquesta imatge espectacular d'aquest pastís de neu de la Molina de l'hivern del 2018, que va caure tanta neu que fins i tot van haver de tancar-la alguns dies. Només amb la meitat de la neu ja en tindríem més que suficient. Res més, que tingueu molt bona esquiada.